Bon dia, germans. Bon dia a tothom. És un plaer veure com ens estimem, com ens expliquem les coses, com ens importen les coses que ens expliquem. I ara estem també contents d'estar junts i de poder començar el nostre culte. Així que, amb una mica de música, amb un preludi que ens inspirarà, podem començar i donar començament a aquest culte d'avui. Avui és un dia que m'ha donat molta alegria, molta veure l'Antoni entrar per aquesta porta, després de l'ensurt que va tenir de la caiguda, millor, recuperat, en procés de recuperació, però ja ha guanyat mobilitat. Així que estem molt contents, donem moltes gràcies al Senyor per la teva evolució i també per les pregàries dels germans que en don fe de que ha sigut abundant l'interès i les pregàries de l'Església. I com ell, tothom, ens encanta també sentir les notícies que ens estava explicant el Javi i la Míriam, i també són situacions que ens mantenen el cor, enfocat en aquelles coses que ens importen. De manera que avui, quan venim a l'Església, ens donem la benvinguda, com hem dit al principi, ens rebem, però sobretot ens rebem com a poble de Déu, com a germans, com a membres d'una família de la fe, com a persones que tenim el nostre Mestre, el nostre Senyor en comú i que ens sentim germans en el nom de Jesús. Per això avui és un dia de celebració, de joia, de festa. Mentre estem aquí ho podem fer. Quan el Senyor ens porti a la seva presència, adorarem i farem les coses d'una altra manera. Jo no sé quants teniu el costum de mirar-vos al full dominical que fem i que s'envia per e-mail i en el que intentem que quedi constància dels versets bíblics, de les cites, de les notícies, d'allò més important perquè ens sigui una miqueta d'agenda, de guia. Doncs en aquesta setmana hem volgut compartir com a escrit al full
un article que va escriure en Jaime Fernández, que és un pastor gallec, i que va escriure un article en honor, en memòria, al pastor Salvador Villar, que va morir aquesta setmana i que vaig poder dimecres, vaig poder acompanyar també a la família i a l'església en el funeral. La veritat és que els que heu conegut el Salvador no podem dir una altra cosa que ha sigut una persona peculiar en la seva manera d'expressar-se, en la seva manera d'estar i de ser, i van fer un culte molt maco, molt proper, molt natural, molt familiar, un culte molt viu, molt viu. Allà estava, per exemple, entre d'altres, estava el Josep Lluís Carol Rovira, que el vaig saludar, i ell mateix va recollir aquesta notícia també, perquè té un grup de difusió, com un culte de celebració de la vida. Que per cert, que li vaig dir que era del Redentor i se'n recordava que havia vingut aquí a fer una conferència, així que seguim treballant, seguim donant testimoni. I us parlava d'aquest escrit, perquè en aquest escrit Jaime Fernández posa de relleu en la vida del pastor Salvador, que era un personatge que representava 3 valors, que era un profeta de la gràcia, que era un profeta de la joia i que era un profeta de la solidaritat. I deien que era especialista d'anar cap a una reunió i si se trobava algú que el necessitava per alguna cosa, llavors ja no arribava a la reunió. Era una persona de molt cor, una persona de molt bon testimoni i una persona molt entranyable. I per què comencem el culte amb una notícia d'un enterrament? Doncs perquè no és una notícia trista, perquè és una notícia de celebració de la vida, que és el que hem vingut a fer aquí. I per això m'agradaria que poguéssim fer una pregària que demani per als que estem aquí, que sortim beneïts, que els que estem aquí ens sentim protagonistes de que alguna cosa ens podem donar els uns als altres. I sobretot també els que disfrutaran o participaran del culte en diferit a través del canal de YouTube, que quan ho sentin també se sentin part del fer, del treball de Déu en el món i en el temps que estem vivint plegats. De manera que anem a posar aquest culte en les mans del Senyor i demanar la seva benedicció. Senyor i Pare nostre, volem donar-te les gràcies per la vida que has posat a les nostres mans. Gràcies pel temps que ens concedeixes, Senyor. Gràcies per poder teixir una vida que vol no incorporar-te com una cosa més, sinó que vol ser viscuda en el si del teu cor, des de la teva gràcia, des de la pau que tu dones, des de la joia del teu esperit, Senyor. De manera que en aquest dematí preguem que allò que fem et sigui digne, Senyor, i et sigui també digne i agradable a les teves vides i al teu nom. Senyor, ho posem tot davant de tu, alhora que ens recordem dels nostres germans que estan en dificultat i preguem per ells i la seva situació. En el nom de Jesús preguem. Amén. Avui també m'agradaria que poguéssim, Anna llegirà la lectura bíblica, li convido a passar a l'Anna Cortés, una lectura del llibre de Romans, Romans 12, del 9 al 17. És una lectura fantàstica, que toca molts pals, és com una navalla suïssa, És una lectura per tenir moltes eines per la vida. La nostra pastora, la primera lectura d'aquest matí la trobem a Romans 12, 9 i 7. Que l'amor no sigui fingit, fugiu del mal, abraceu-vos al bé. Estimeu-vos afectuosament com a germans. Avanceu-vos a honorar-vos els uns als altres. Esforceu-vos a ser solícits. Sigueu fervents d'esperit. Serviu al Senyor. Que l'esperança us ompli d'alegria. Sigueu pacients en la tribulació, constants en l'oració. Feu-vos solidaris de les necessitats del poble sant. Practiqueu amb anhel l'hospitalitat. Veniu als qui us persegueixen. Veniu, no maleïu. Alegreu-vos amb els que estan alegres. Ploreu amb els que ploren. Viveu d'acord els uns amb els altres. No aspireu a grandeses, sinó posseeu-vos al nivell dels humils. No us tingueu per savis. No torneu a dir mal per mal. Mireu de fer el bé a tothom. Amén, amén.
que ens sigui com una brúixola aquest text, que ens sigui una manera també de corregir i endreçar el nostre camí i el nostre pensament. I ara jo convido al grup de lluança que passin aquí davant i que dirigeixin a la comunitat en aquest temps de participació, de tanta benedicció. Continuem jugant i celebrant el nostre Déu i continuem omplint de significat tot el que fem. Començo aquest temps amb una lectura del Sant Lluís. Diu: Cuando veo tus cielos, obra de tus dedos, la luna y las estrellas que tú formaste, digo, ¿qué es el hombre para que tengas de él memoria? Y el Hijo del Hombre para que lo visites. Le has hecho poco menor que los ángeles y lo coronaste de gloria y de honra. Le hiciste señorear sobre las obras de tus manos, todo lo pusiste debajo de sus pies. Ovejas y bueyes, todo ello, y asimismo las bestias del campo, las aves de los cielos y los peces del mar, todo cuanto pasa por los senderos del mar. Oh Jehová, Señor nuestro, cuán grande es tu nombre en toda la tierra. I meravellats i humilment venim aquest diumenge a adorar el nostre Déu. Les convidem a posar-nos drets i lloar el nostre Creador, el nostre sustentador, agraïts al seu etern amor.
hem acabat de cantar una cançó que ens empeny, que ens confronta i que ens assenyala, no? Que aprenguem a estimar a un món trencat, plens d'amor i de fe. Jo aquest dematí repassava una mica, no? Perquè és impossible sostreure's a la realitat, no? Les notícies de com van les coses pel Marroc, per allà per la zona de Marrakeix, amb aquest terratrèmol feridor i una xifra ja que ens costa d'imaginar-la, no? 2.000 morts, més de 2.000 ferits. Com sempre, molta destrucció, molta necessitat i a veure fins a on arriba tot això, no? Mirem això i ens fereix el cor. Aquesta setmana una germana per WhatsApp em preguntava què et sembla aquest missatge? Era un missatge, una comunicació d'un pastor de Puerto Príncipe, a Haití. Un lloc que no surt tant a les notícies de difusió ni el tenim tan present, però que porten 2 anys vivint un caos, un país on el 80% de Puerto Príncipe està sota el poder de les bandes del carrer i és impossible viure, obrir esglésies ni fer moltíssimes coses, no? Però és que a més tenim una guerra aquí a Europa i hem conegut les notícies. L'estiu és un moment en què ens arriben moltes estadístiques del primer semestre de l'any, no? I coneixíem que a Catalunya l'any passat van suïcidar-se més de 600 persones, 600, Catalunya només, no? Vull dir, quan cantem que puguem estimar més aquest món trencat és perquè fa falta. Quan cantem que puguem apropar-nos amb fe i amb amor és perquè veritablement fa falta. I això sí que són notícies dolentes, no? Són notícies dolentes perquè moltes persones pateixen i estan lluny de l'esperança. Per això a mi m'agradaria que abans de la predicació ens fem ressò una mica de totes aquestes necessitats i li he demanat a l'Agustí de dirigir a l'església fent una pregària que se'ns recorda del Marroc en concret, però que en el fons té molt en compte tot aquest dolor que s'escampa, que envolta el món. Posa't aquí, Agustí. És aquí, així per la càmera que la miro també. Preguem. Déu bo i etern, Altíssim Senyor, en el nom de Jesús venim a tu. Només tu ets digne de tota suprema lloança i adoració. Pare, en aquest moment de tragèdia i calamitat en el qual moltes famílies han estat afectades pel terratrèmol al Marroc, et demanem que tinguis misericòrdia i estenguis la teva mà poderosa sobre les seves vides i estigui la teva protecció sobre ells, que puguin aixecar la seva mirada i clamar al cel per entendre que tu ets els seus socors, el seu ràpid auxili a les tribulacions i que tens el control de tot perquè les teves mans estan als abismes de la terra i solament tu tens el poder per afirmar-lo. Et demano que enmig de la seva desesperació la teva pau i fortalesa regni sobre els seus cors. Guarda i protegeix aquells que han estat ferits i afectats psicològicament. Estén la teva mà guaridora sobre ells. Proveeix-los medecines, aliments i una llar perquè les seves vides puguin ser guardades del temor i la desesperació. En el nom de Jesús. Amén. Amén. Doncs us animem, germans, a mantenir totes aquestes necessitats també atenent-les des de la pregària, perquè la pregària funciona. Quan preguem perquè pensem que passen coses amb la pregària. Aquest matí m'escrivia l'Eliseo preguntant-li com segueixen. Vaig millor i es preocupava de donar les gràcies a l'Església per les pregàries al seu favor i per l'interès i l'estima que li arriba. Podem baixar una miqueta això? Perquè estic una mica com retenint-me, perquè si algú no escolta bé, que faci senyals visibles. Així em sento més natural. Deia això, i l'Eliseu feia això parlant de l'Església, referint-se
a la família de la fe, a la família de la fe. Cosa que està sent important i és important per a tots aquells que formem part de la família de la fe, però ens hem d'animar a pregar, a mantenir a les persones que estimem i les situacions de necessitat, a mantenir-les davant del Senyor, perquè el Senyor té una cosa, i és que respon. El Senyor respon. Germans, avui, per la predicació, com heu vist, la predicació va d'un salm que segurament el coneixeu, poder no l'heu llegit darrerament, però té un títol al verset, la predicació Salm 95, la roca que ens salva. Una expressió sumament familiar, sumament coneguda i reconeixible per les nostres vides i per la nostra fe. Us haig de dir que jo aquest salm és un dels primers que em va fer bellugar de la cadira. Quan jo era un jove, jo m'havia convertit amb 16 anys, a un mes d'abril, i l'any següent vaig tenir l'oportunitat d'anar a un IFSTE d'estiu que organitzaven com una mena de campament, d'estada estudiant i de més, i el José Antonio Cuenca, recordo, que va fer una predicació sobre aquest salm. I és un salm que a mi em va bellugar de la cadira, perquè és un salm que té contemplació i té també acció. És un salm que té contemplació i acció. I m'agradaria compartir-lo amb vosaltres, perquè crec que és un salm que també ens pot enriquir molt, molt i molt. M'agradaria donar-li lectura per començar bé, actualitzar allò que ens diu i que puguem també seguir d'alguna manera, també seguir a la lectura aquí en pantalla. Diu així: Veniu, celebrem el Senyor amb crits de festa. Aclamem la roca que ens salva. Presentem-nos davant seu a lloar-lo. Aclamem-lo amb els nostres cants. El Senyor és el Déu sobirà, Rei de reis, per damunt de tots els déus. Té a la mà les entranyes de la terra i són d'ell els cims de les muntanyes. La mar és d'ell, perquè ell l'ha feta. Les seves mans han modelat la terra ferma. Entreu, prosternem-nos i adorem-lo, agenollegem-nos davant el Senyor perquè ens ha creat. Ell és el nostre Déu i nosaltres som el poble que ell pastura, el ramat que ell mateix guia. Tant de bo que avui sentíssiu la seva ment. No enduriu els cors com a Meribà, com el dia de Massà en el desert, quan van posar-me a prova els vostres pares i em tentaren, tot i haver vist les meves obres. Disgustat durant 40 anys, vaig dir d'aquella generació és un poble de cor esgarriat que desconeix els meus camins. Per això, indignat, vaig jurar, no entraran al meu lloc de repòs. És un salm que comença en plena sintonia. Comença en la primera part que ens arrossega a tots a mirar a Déu com aquell que mereix i que ens vol que nosaltres li oferim el nostre agraïment, la nostra bona disposició del cor. Però a la meitat del salm, el salm fa un tom i la crida a la lloança es transforma en una exhortació, es transforma en una manera de fer alguna cosa per corregir per on anem, per corregir allò que fem. De manera que en aquest salm és un salm que serveix no només per adreçar-nos a un Déu des de la lloança, sinó perquè el Déu de la lloança s'apropi de nou poder del nostre cor, dels nostres propòsits i puguem assolir un camí beneficiós per la nostra vida. Aquesta convocatòria que hem llegit en els dos primers versets, hem llegit una convocatòria a celebrar com nosaltres hem fet en aquesta primera part del culte, a celebrar des de la lloança, des del reconeixement de que Déu és la roca que ens salva, perquè ho hem vist i segurament el salmista també té motius per poder dir aquesta expressió. Segurament en més d'una ocasió ha vist com Déu és la roca que
que el salva, no? I perquè això és així, anima i estimula a presentar-nos, a presentar-se al poble davant de Déu, lloar-lo i aclamar-lo amb els nostres cants, no? I a partir d'aquí, jo crec veure que el salmista té interès en que percebem 3 característiques de Déu, que són alhora 3 moviments que Déu sempre fa en els moments fundacionals de la vida. Què és un moment fundacional? Quan ens hem vingut avall i necessitem reeixir. Quan hem perdut tot i necessitem recomençar de nou. Quan pensem que estem en la boca del llop i necessitem ser lliurats. Jo crec que el salmista, amb aquest salt, ens vol recordar que Déu és creador. Ens vol recordar que Déu és guia. I ens vol recordar que Déu allibera. Allibera perquè transforma. De manera que anirem mostrant, apropant-nos o veient cadascun d'aquests trets que defineixen a Déu i el seu fer, la seva obra, el seu treball en cadascú de nosaltres en el món, perquè també ho puguem renovar i, per què no, recuperar si veiem que fos necessari o si cal. Déu és creador, és el primer punt, la primera cosa que podem veure en la lectura que tenim d'aquest salt. Un salt que a partir del verset 3 ens recorda, el Senyor és el Déu sobirà. Sobirà vol dir que està per sobre, és l'autoritat que està per sobre de tothom. I en aquella època que les autoritats més grans eren els reis i els déus, Déu és el que està per sobre dels reis i és el que està per sobre dels déus. Déu és la figura d'autoritat més important i més estable a la que es pot adreçar el salmista. Per salmista, l'origen de la sobirania de Déu radica en que Déu és creador, en que Déu és autor de la vida. Aquí no vol discutir si Déu ha fet les coses d'una manera, en el com, en el quan, sinó en el fet de que Déu és l'autor de la vida, és el creador de la terra, en lo alt, en les muntanyes, o en lo profund, en les entranyes de la terra. Déu és del mar fins a la terra eixuta, és de lo alt, de lo profund i de lo ample que nosaltres podem apreciar i veure. El salmista es recrea en aquesta imatge del Déu creador de la vida. I no només es queda veient a Déu com una energia, com una força creadora de la geologia que ens envolta, sinó que en el verset 6 acaba el verset estimulant, animant a les persones, als oients i a nosaltres: entreu, prosternem-nos, adorem-lo, agenollim-nos davant al Senyor que ens ha creat. Déu no només crea la terra, sinó que crea la vida que habita la terra. I de la vida que habita la terra, Déu també és autor del poble, de la humanitat que viu i es sustenta amb aquesta terra. Per tant, el salmista, el següent pas que fa és mostrar-nos no només al Déu creador, sinó al Déu que ens guia. És tota una declaració de com la identitat de Déu no s'ha de quedar en una concepció teològica. Déu no només és una declaració de que és creador d'això, d'allò altre. Déu és sobirà, sinó que el verset 7 diu: ell és el nostre Déu. Ell és el nostre Déu. I nosaltres som, mirant a un Déu que és capaç de crear l'univers que podem percebre limitadament, poder arribar a la conclusió de que Déu és el Déu que ens guia i que ens pastura, i nosaltres som el poble que es beneficia d'això, és sentir i no haver de perdre de vista de que Déu no vol que nosaltres siguem una enciclopèdia de doctrines, no vol que siguem una mena de complidors de les lleis i de les normes de Déu, no vol que siguem els que indefectiblement complim amb totes les litúrgies que ens toquen, sinó que el que Déu vol és que no només entenem, sinó que obrim el cor a la guia de Déu,
pasturatge que Déu vol fer a les nostres vides. A l'època del salmista, en l'època que ens transporta aquest text, que és l'època monàrquica de la història d'Israel, els pastors no eren els líders del temple, com avui pensaríem, perquè els pastors són els líders de la comunitat o els líders religiosos, sinó que els pastors eren els reis, eren els que havien de conduir i guiar al poble, a la nació. De manera que quan el salmista està pensant en Déu com un pastor, està pensant en aquell que està guiant, governant i conduint al poble. El profeta Isaías dirigirà fins i tot paraules dures als reis que no ho fan bé, als reis que es condueixen en l'exercici de la seva funció per benefici propi, amb paraules dures com aquestes que podem escoltar a Isaías 56, verset 11, quan el profeta els diu: però també són gossos afamats que mai no se sacien. Aquests són els pastors incapaços d'entendre res. Cadascú va pel seu costat, miren pel seu profit i prou. Quantes vegades podem identificar a persones que haurien de tenir una responsabilitat de cura envers les persones i el que fan és beneficiar-se únicament a si mateixos, no? Però en Déu podem mirar-nos, no projectant el model de mal govern de moltes persones que podem veure o que ens poden defraudar, sinó projectant en Déu la imatge del Déu que és el rei de reis i guia de guies. És aquell que posa per sobre de les seves necessitats, posa les necessitats del poble que condueix. Els pobles de la terra, en l'època del salmista, tenien una imatge de poder en la figura del rei, dels seus palaus, que tots volien tenir-la. Començant per Mesopotàmia, on probablement van sortir els primers reis, els primers palaus, la potència de les seves religions en grans edificis, la resta del món civilitzat i del món que progressava volia seguir els mateixos passos i volien també tenir edificis, i volien tenir un rei i tenir palaus i tenir països que tinguessin moltíssim de prestigi, no? Però a Déu no l'hem de mirar per tenir-lo emmarcat, ni per fer-lo onejar perquè tothom el vegi, sinó que el lloc privilegiat de Déu és que estigui en el bell mig de les nostres conviccions, en el bell mig del nostre cor, no? En el bell mig de les nostres decisions. Com podem veure, com diu, i nosaltres som el poble que ell pastura, el ramat que ell mateix guia. Si una persona no només identifica el Déu creador i el Déu de la vida i el Déu que guia, sinó que s'identifica a ell com algú que ha d'estar conduït per Déu, ja està molt més a prop de les benediccions que Déu pot donar-nos i sobretot de que Déu pugui ser veritablement la roca que ens salva i que ens recondueix al camí, el Déu que desperta les nostres lluances i que ens fa cantar. Però lamentablement estarem d'acord que no sempre és així. No sempre anem des de l'observació del món, el reconeixement de Déu com l'autor de la vida i com a guia no només del poble o de la nostra església, sinó també de la nostra vida. Reconèixer tot això no sempre és suficient perquè ho sapiguem nosaltres deixar-nos conduir per ell. A la història d'Israel ha estat així, no? Ha estat així. Lamentablement, el poble d'Israel és un poble que ha estat a prop del seu creador i conduït per ell en multitud d'ocasions i moltes vegades també alliberat, però sempre, cíclicament, ha tornat a caure en paranys, en projectes de vida que són trampa, que no acaben conduint a la vida, sinó més aviat al contrari, a la destrucció, a la insatisfacció, a la incomoditat, a les dificultats. El poble de Déu moltes vegades s'ha caracteritzat perquè veient i mirant tot això no només s'oblida, sinó que moltes vegades negligeix. No té una resposta coherent de conduir el seu
poble. I llavors, en aquest cas, és quan el salmista ens regala i converteix aquesta mirada d'adoració del Salm fins al verset 7, quan acaba dient tant de bo que avui sentíssiu la seva veu. Perquè ell és molt conscient de que està escrivint a un poble que necessita tornar a mirar al Déu creador de la vida i tornar a deixar-se guiar pel Déu que pastura i pastura a llocs de vida. I com que ell ho sap, per això ve aquesta segona part del Salm, que per nosaltres serà el punt 3. Però abans d'això, permeteu-me que us expliqui una petita anècdota. Quan fa un parell d'anys vam escollir un lloc per passar uns dies de vacances en família, vam escollir l'últim poble de Vizcaya a tocar de Cantàbria. Un poble banyat per una platja molt típica del País Basc, un poble amb un nom difícil de recordar i poc conegut, Povella. Però un poble que no ho sabia, que era part de l'itinerari del Camí de Santiago. I allà mateix, en aquell poble, n'hi havia un alberg. Allà jo cada matí vaig intentar fer un tram del Camí de Santiago, però sempre d'anada i tornada, perquè estàvem a Povella. De manera que fèiem 5 quilòmetres cap a Cantàbria, 5 quilòmetres cap a Vizcaya. I aquell paratge era preciós, perquè era com una mena de camí de ronda per un desfiladero allà, veient els típics paisatges de muntanya, roca, verd, allà i amb el mar donant. Allà també n'hi havia, quan caminàvem, veiem que hi havia rucs que per allà anaven vivint a la intempèrie i ningú els venia a portar res, anaven menjant. Hi havia vaques, com és normal, però també n'hi havia un ramat de cabres. Un ramat de cabres, la mar de divertides. Te les trobaves a dalt d'una caseta, d'un arbre, enfilats amb una roca que només et feia, per mirar-ho, et feia vertigen. I hi havia un matí que va haver una escena molt significativa per el que estem parlant. Perquè recordo sentir els crits de lo que jo pensava que era una cabra petita. I efectivament, una cabra petita que no parava de cridar, de senties de llum. I era una cabra que s'havia despenjat del ramat. S'havia despenjat, s'havia quedat sense guia. I jo me'n recordava, i dic, segurament el salmista, quan anhela que aquells que poder s'han deixat de guiar per Déu sentin la veu de Déu, és perquè quan ens perdem, una de les coses que fa que no sentim la veu de Déu és que només sentim les nostres pròpies veus. Com aquesta petita cabreta, que poder la por, poder el neguit, dins del seu petit món desestructurat, està perduda i crida. Jo em reconec amb aquesta cabreta, perquè en els moments en els que m'he pogut sentir més perdut o més lluny de Déu, jo no he deixat de donar altaveu a les meves angoixes, a les meves pors, a les coses que jo em dic a mi mateix, a les coses que em diuen i no sempre et queden les bones. De manera que si alguna cosa ha de competir la veu de Déu amb nosaltres, en la seva guia per nosaltres, és precisament amb les nostres pròpies veus. Perquè Déu ho té resolt. Déu està empenyat en alliberar-nos. Déu ens allibera, però és que Ell vol alliberar-nos. I per poder veure clarament com això el salmista ho té en compte, podem veure com la següent part del Salm ens explica una escena que podem reconèixer amb més facilitat o amb menys, però és una escena en el camí del desert que ha de fer el poble d'Israel, des que és alliberat fins que arriba a la terra promesa. I m'agradaria llegir-vos el text a Èxode 17, de l'1 al 7, perquè entenguem com associa el salmista la veu de Déu, la duresa del cor, amb Meribà i Massa en el desert, i com també conclou que no entraran en el repòs. Diu Èxode 17, de l'1 al 7.
Tota la comunitat dels israelites va partir del desert de Sion seguint les etapes indicades pel Senyor. Van acampar a Refidim, però no hi van trobar aigua per beure. Llavors el poble es posà a discutir amb Moisès i li deia: «Dóna'ns aigua per a beure». Moisès els va replicar: «Per què discutiu amb mi? Per què poseu a prova el Senyor?» Però el poble tenia set i murmurava contra Moisès. Deia: «Per què ens has tret d'Egipte? Per fer-nos morir de set amb els nostres fills i el nostre bestiar?» Moisès va clamar al Senyor: «Què has de fer per aquest poble? Acabaran apedregant-me». El Senyor respongué a Moisès: «Passa al davant del poble i fes-te acompanyar d'alguns ancians d'Israel. Pren el bastó amb què donaves cops al Nil i camina. Jo estaré allí davant teu damunt la roca, a l'Oreb. Tu dona un cop a la roca i enrotllarà aigua perquè el poble pugui beure». Moisès ho va fer així i en presència dels ancians d'Israel i donà a aquell lloc el nom de Massà i Meribà, que vol dir prova i discussió, perquè els israelites havien discutit i havien posat a prova el Senyor quan deia: «El Senyor és o no és amb nosaltres? El Senyor és o no és amb nosaltres?» En tots aquells moments que ens fem aquesta pregunta o que algú del nostre voltant se la fa, d'alguna manera estem vivint una situació anàloga a Massà i Meribà. Quan el salmista expressa aquest profund anhel, té molt en compte que està escrivint a un poble que necessita reprendre la certesa de que Déu els acompanya, tot i les escassedats, tots i les incerteses. Dèiem que aquest és un salm probablement per recordar aquestes característiques de Déu, que és creador, que és guia i és alliberador en els moments fundacionals de la vida. Hi ha qui pensa que aquest salm és un salm escrit en la primera etapa monàrquica d'Israel. Altres pensen que és un salm escrit en el moment en què el poble d'Israel va tornar de l'exili, quan van haver de reconstruir i reconstruir-se com a nació i es van reescriure de nou les escriptures perquè els havien desaparegut. De manera que en tots aquests moments fundacionals que ha de tenir el poble de nou per reeixir, el salmista sap que el record del Déu que allibera, que guia i que, perquè és el Déu de la vida, és el record que ens pot reconduir amb esperança en els moments durs de la vida, El poble, com deia, va sortir d'Egipte en una sola nit. Estaven ja caminant com un poble camí a la llibertat cap a la terra promesa. Van veure com Déu els va socórrer amb l'amenaça de Faraó i com va vèncer Déu al seu favor. Però van haver de canviar la seva mentalitat d'esclaus a mentalitat de persones lliures durant tota la travessa del desert, durant tota la travessa de la vida. Perquè moltes vegades Déu ens allibera en un moment, però no ens transforma fins que la nostra vida va creixent i va avançant. I aquesta és la història de la maduresa del cristià, és la història de la maduresa del creient, és la història del Déu que ens acompanya en totes les estacions de la nostra vida. Quan a vegades volem veure el Déu que arregla les coses així al moment, Déu ens proposa un camí de fidelitat i un camí de creixement. Però afortunadament, després cíclicament el poble de Déu hagués de tornar a refundar-se en multitud d'ocasions, perquè quan no eren ells era un rei dolent, quan no eren ells era un imperi com el babiloni, quan van tornar van ser altres imperis, van venir els grecs i després els romans, doncs en ple domini de l'imperi romà, Déu ens va regalar amb la visita del recurs alliberador per excel·lència, que és el regal del nostre Senyor Jesús. El nostre Senyor Jesús. I jo me'n recordava d'un proverbi sufí que diu que el millor mestre s'asseu a la teva cadira. El millor mestre s'asseu a la teva cadira. És el que fa Déu. Déu ens vol arribar
ens vol ensenyar, ens vol mostrar, i el que fa és fer-se un de nosaltres. Ens vol seure a la nostra cadira. Serà aquesta segona part del Salm 95 precisament el que íntegrament agafarà l'autor de la carta als Hebreus al capítol 3, versets del 7 al 11, per parlar-li als cristians que pensen que han de fer moltes coses del judaïsme, per parlar-los de l'alliberament que hem tingut en Jesús. I no llegirem el text, però podreu comprovar en aquesta referència d'Hebreus com els cristians procedents del judaïsme havien de mantenir la seva fe en Jesús i la seva gràcia per sobre de les obres que havien de fer. Per això l'autor d'Hebreus diu que podreu descansar de les vostres obres. I quan parla, i podreu llavors, en aquest cas, assegurar que entrareu en el repòs, perquè assimila el repòs de Déu amb la gràcia de Jesús. El Déu creador, el Déu pastor, el Déu redentor, que s'ha mostrat innumerables vegades al seu poble perquè pugui reprendre una vida d'alliberament i de transformació, té expressió plena en la persona de Jesucrist. Doncs a través de l'Evangeli podem reconèixer a Jesús, aquell per qui totes les coses van ser creades, com ens ho recorda l'Evangeli de Joan al verset 3. Podem reconèixer en Jesús el bon pastor, guia eficaç i veu escoltada i coneguda per les seves ovelles, que ens ho recorda també l'Evangeli de Joan al capítol 10, quan diu: jo soc el bon pastor, conec les meves ovelles i elles em coneixen. Les meves ovelles escolten la meva veu, jo les conec i elles em segueixen. I finalment podem reconèixer en Jesús el nostre Redentor, alliberador, sempre, qui ens guareix, qui ens cuida i omple de llibertat. L'Evangeli de Joan, de nou, ens deixarà el missatge de que coneixerem la veritat i la veritat ens farà lliures. Al capítol 8, versets 32. La roca que ens salva és Jesús, la pedra sobre la que hem de construir la casa de la nostra vida. Així podrem resistir la pluja, el vent, els terratrèmols i les angoixes de la vida i de la salut que tantes ens dona, oi? Jesús és qui ens permet començar el camí de salvació, però un camí que es va fent com a un camí que ens allibera cada dia i cada cop una mica més. Si ens mantenim a prop de Jesús, ens va alliberant cada cop del pes, del mal i del pes del pecat. De la mateixa manera que el poble d'Israel va ser alliberat d'Egipte, Jesús ens allibera quan canviem el cor d'apuesto i mirem al Jesús ressuscitat que ha passat per la creu i dipositem en ell les nostres obres en funció de la seva gràcia. A vegades som un poble dòcil, un poble dòcil que pel que sigui deixa d'escoltar la paraula de Déu i el missatge de Déu. I llavors ens trobem que podem seguir gregàriament funcionant, però amb el cor poder una mica dur. Aquest missatge no només és per a aquells que estan lluny de Jesús, sinó també per a aquells que d'alguna manera s'han fet una mica tenientes, que ja no escolten amb tanta frescor el missatge de l'Evangeli. I aquells que som cristians d'anys i anys i anys ens trobem en la pell dels oients d'aquest salm. Perquè igual que aquest salm i l'Evangeli, la paraula és un testimoni escrit per les noves generacions de que en Jesús està la vida, en Jesús està el camí i en Jesús està la nostra llibertat. M'agradaria acabar una mica amb l'última diapositiva que ens planteja davant de la realitat del Déu que ens allibera, poder preguntar-nos si encara podem escoltar la veu del Déu que ens ha creat, que ens guia i que ens allibera. Espero que sapiguem no endurir el cor.
escoltar la seva veu i mantenir-nos en els seus camins. Que Déu, la seva paraula i la seva presència ens acompanyi. Així que preguem. Senyor i Pare nostre, en aquesta hora que la teva paraula ens parla al cor, volem actualitzar-la, volem refrescar el nostre compromís i els nostres vots amb ella, com a llum i com a guia. I com el mateix llibre d'Hebreus ens diu, com aquella espasa de doble fil que penetra fins al més íntim del nostre ser. Senyor, que la teva paraula ens alumbri en claretat, ens enlluerni en claredat a on està la llum de la vida. Que enmig del dolor i de les dificultats sapiguem, Senyor, no apartar-nos del camí. I que sobretot no entenguem, Senyor, que tu ets un Déu d'idees, sinó que ets un Déu que transforma i vol transformar les nostres vides. Que aprenguem de tu, que siguem com tu. En el nom del Crist preguem. Amén. Doncs bé, germans, després d'aquesta reflexió ja arribant a l'últim tram del nostre culte, quan tindrem el plaer també de sentir una reflexió i un preludi, un postludi musical que pretén també formar part de la nostra reflexió, m'agradaria recordar-vos les notícies una miqueta més immediates, no? Recordem que aquesta setmana tenim el culte de pregària a les 7, però que a les 6 ja ens veurem per fer una mica de germanor. Ens veurem una horeta abans per compartir, per anar junts i fer una mica de germanor. Recordem que el dissabte vinent, dia 16, tindrem el nostre dia pro temple. Els que puguem, ens donarem convocatòria a les 9:30 i intentarem assolir aquelles coses que puguem fer i que normalment se queden endarrerides perquè no tenim prou mans, no tenim prou temps de fer-les. El diumenge vinent sí comença l'escola dominical amb la xocolatada. Serà el temps d'apertura i no entrarem a fons amb la primera assignatura, que serà primera de Tessalonicencs, fins al diumenge dia 23. De manera que també recordem, perquè no serà aquest dilluns immediat, però el dilluns 18 la coral ja començarà assajos. De manera que tenim a l'agenda un munt de coses aquest mes de setembre. Trobareu recordatori a la taula de darrere de la ruta George Lawrence a la que ens podem apuntar a través de l'Antoni Ibáñez, que farà el llistat, i que tenim de temps per apuntar-nos fins al proper diumenge, per veure la viabilitat o no de fer aquesta sortida a Caldes de Montbui el dia 30 de setembre. Crec que no em deixo res, però com que estem en família, si em deixo alguna cosa, alceu la veu i així no ens marxem sense cap informació que necessitem conèixer. Recordeu que ho teniu per escrit, us ho podem enviar i que si no ha arribat ja, arribarà aviat també un missatge de la web amb un número de compte per a aquells que ens vulguem solidaritzar amb el terratrèmol, amb les víctimes del terratrèmol del Marroc, i com en tantes altres ocasions podem solidaritzar-nos amb les necessitats de les persones amb les que creiem. De manera que el Senyor ens beneixi, ens guardi i que la seva gràcia ens acompanyi i il·lumini cada dia. Ens quedem amb el postludi i demanem que el Senyor ens beneixi.